L'1 de gener la ciutat estrenarà any i pressupostos després que el plenari els hagi aprovat de forma definitiva amb els vots a favor del govern municipal i les abstencions de PSC i Unitat per Barcelona. Amb aquests pressupostos, el tripartito vuelve a casa por Navidad. Aquest tripartit és nou en sigles, però malauradament és el mateix en polítiques. I vostè acaba aquest mandat pactant amb aquells amb els que es va comprometre substituir per definir un altre model de ciutat. L'alcaldable Jaume Collboni, en definitiva, s'ha assegut a negociar perquè entén que la política ha de ser en tot moment útil als ciutadans de la nostra ciutat. I en aquesta línia creiem que els veïns de Barcelona podrem tenir una ciutat més assequible i més inclusiva durant el proper any 2015, gràcies a la feina feta pel nostre grup municipal. De seguida s'han vist clars els dos blocs que s'han format per debatre el pressupost. Nosaltres el que veiem en aquest plenari és un govern que impulsa un pressupost injust, que s'inscriu en un projecte de ciutat que ha estat acordat en les seves línies mestres amb el Partit Popular. Veiem també dues forces polítiques, el PSC i Unitat per Barcelona, disposades a fer de crossa del govern i a rescatar un alcalde en minoria a través d'aquest pressupost. Diu, vostès són la crossa del govern. No, no. Nosaltres som la crossa de la ciutadania, eh? Sí, sí, ens abstenim per facilitar els pressupostos. Sí, sí, exactament fem això, sí. No, no, no ho diem en veu baixa. No ho diem intentant justificant-ho de manera que quasi bé no s'entengui. Que no, que ho entengui tothom. És millor tenir pressupostos que no tenir-los. Queda molt clar que en aquest Consell Plenari hi han dues posicions, hi han dos blocs, no? El bloc dels que ho fan possible, el bloc dels que permeten que això tiri endavant, dels que permeten que l'any que ve hi hagi 88 milions més a la ciutat per gastar, per prestar serveis, i el bloc dels que no ho fan possible, el bloc dels que és no a tot, dels que potser pensen que hagués sigut millor prorrogar les necessitats socials. Els comptes ascendeixen a 2.550 milions i prioritzen l'atenció a les persones. Bona part de les inversions es destinaran a millorar l'espai públic, com el túnel de les Glòries o la finalització de les reformes de la Diagonal i el Paral·lel. Una altra qüestió important ha estat l'aprovació del Pla d'Usos de la Rambla, que a la pràctica serveix per blindar-la de la ubicació de nous hotels i espais de restauració, alhora que regulen les ocelleries. El Pla d'Usos ha tirat endavant amb els vots a favor del govern municipal i el PSC.